Avui s'ha presentat el cartell de la Festa Major de Terrassa 2013. La imatge s'ha donat a conèixer aquest matí a l'Ajuntament. Es tracta d'una creació d'Adrià Álvarez, estudiant de l'Escola Municipal d'Art. Al cartell es fusionen les imatges d'alguns dels edificis més emblemàtics de la ciutat, des del cas de les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau o la Masia Freixa, entre d'altres. La festa major d'aquest any es celebrarà entre el 28 de juny i el 3 de juliol. Bona nit. Aquesta és una de les imatges que avui hem volgut destacar. Però aquest divendres ens ha deixat altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'oficina local d'habitatge tramita més de 200 sol·licituds diàries dels nous ajuts per al pagament del lloguer. Les persones que reuneixen els requisits podran demanar-los fins al 30 de juny. La comunitat educativa, des de l'Escola Bressol a la Universitat, s'ha unit per constituir l'Assemblea Groga Terrassa. Estan consensuant un manifest i planificant accions conjuntes per a finals de curs. Un únic programa plegarà les activitats previstes pel segon semestre de l'any a la Seu d'Egra. Recollirà tant les iniciatives litúrgiques com les culturals organitzades per l'Ajuntament amb diverses entitats. La selecció espanyola masculina d'hoquei goleja Nova Zelanda en el primer partit amistós de preparació dels de Salvin Durain per la World League. L'hoquei tindrà un clar protagonisme als esports, on també parlarem d'atletisme. Jaume Aliba busca revalidar el títol de campió d'Espanya de mitja marató. El conseller d'Interior ha visitat avui Terrassa. Ramon Espadaler ha participat a la reunió de la Junta de Seguretat Local, una trobada on, entre d'altres temes, s'ha parlat de millorar la col·laboració entre els diferents cossos de seguretat. El conseller d'Interior Ramon Espadaler ha participat aquest divendres al matí en la Junta Local de Seguretat, aprofitant la seva visita a la ciutat. Després de signar en el llibre d'honor, el conseller ha pres part d'una reunió amb tots els implicats en la seguretat a Terrassa. En aquesta reunió s'ha constatat la bona col·laboració que hi ha entre els cossos de seguretat. Tot i això, es millorarà la coordinació entre els diferents cossos a través d'un nou dispositiu informàtic per avançar en la comunicació amb el centre telefònic d'emergències. A partir d'ara, el 112 comunicarà simultàniament les incidències per via telemàtica a Mossos i Policia Municipal. Una sala comuna determinarà qui actua en funció de la incidència i la proximitat. D'altra banda, a partir d'ara, els Mossos també podran denunciar infraccions de trànsit dins de Terrassa i faltes en contra a la convivència ciutadana per delegació municipal. L'alcalde s'ha felicitat per la bona entesa entre els cossos policials i pel baix índex delictiu que també s'ha presentat a la Junta, molt per sota de la mitjana catalana. La Junta de Seguretat és l'òrgan municipal que analitza la situació i determina les prioritats. L'atenció de la policia se centrarà ara en els robatoris en domicilis, la violència de gènere i familiar i els delictes i faltes contra les persones. Mentrestant, i a causa de la visita del conseller Espadaler, al Raval de Montserrat els bombers s'han manifestat en contra de les retallades de de la Generalitat a la campanya d'estiu per a la prevenció d'incendis. Més coses. El govern català ha obert una nova convocatòria d'ajudes al lloguer. A Terrassa es poden tramitar a través de l'oficina d'habitatge. De fet, aquest servei municipal està atenent diàriament més de 200 persones. L'oficina local d'habitatge de l'Ajuntament atén més de 200 persones cada dia amb motiu de la nova convocatòria d'ajuts al lloguer que ha obert la Generalitat. Les persones que reuneixen els requisits establerts poden sol·licitar aquests ajuts abans del 30 de juny. En el cas que els contractes de lloguer s'hagin signat durant el 2013 a través de la borsa de mediació, el termini acaba el 30 d'octubre. Les persones beneficiàries han d'acreditar la residència a Catalunya durant 5 anys, dos dels quals han de ser immediatament anteriors a la data de presentació de la sol·licitud. També han de ser titulars del contracte de lloguer, l'import del qual ha de ser inferior als 600 euros. A més, han de tenir uns determinats ingressos anuals. Aquests ajuts no es poden demanar si la persona és beneficiària de la renda bàsica d'emancipació o de prestacions econòmiques d'especial urgència per a mensualitats de lloguer. La Generalitat ha destinat 22 milions d'euros per a aquesta convocatòria d'ajuts amb l'objectiu de facilitar l'accés a l'habitatge a les persones amb dificultats econòmiques. I també els expliquem que avui ha començat la campanya Omplim el rebost. La iniciativa vol aconseguir aliments per a les famílies més necessitades de Terrassa. Avui també, demà dissabte, es podran fer les donacions als 25 punts de recollida instal·lats a diferents zones de la ciutat. Sobretot es necessiten productes com ara galetes, tonyines, cereals d'esmorzar o bé llet per a nadons. Els aliments es destinaran a cobrir les necessitats de prop de 2.000 famílies terrasenques. A cada centre de recollida hi haurà una caixa contenidor i informació sobre la campanya. A més, 400 voluntaris i voluntàries participaran activament perquè tot funcioni de forma correcta. Recordin que poden fer les seves donacions durant tot aquest dissabte. Canviem de tema. L'escuderia Terrassa Èxit compta amb nous integrants. Es tracta d'un grup d'alumnes de formació professional. A través d'aquesta escuderia-escola, ara participaran com a mecànics a les 24 hores de motociclisme de Montmeló. Aquests són els alumnes de formació professional que treballaran com a mecànics en les 24 hores de motociclisme del circuit de Montmeló el pròxim mes de juliol, concretament els dies 6 i 7. És el nou equip de l'escuderia Terrassa Èxit. Aquest divendres han rebut el diploma que ho acredita. El 2008 es va crear aquesta escuderia escola. El programa Terrassa Èxit implica alumnes de cicles formatius i els motiva oferint-los la possibilitat de viure una experiència experiència gairebé irrepetible, treballar en equip i aplicar els coneixements adquirits en un projecte real. Alguns dels nois que ja han viscut la prova des d'un box l'han qualificat de molt enriquidora. Els responsables del programa han fet balanç d'aquests anys. Des del juny de l'any 2008, que van iniciar aquesta experiència, han participat en el programa entre nois i noies 187 joves d'edats comprendides de 16 a 21-22 anys. Per tant, jo vull felicitar-vos per formar part d'aquesta escuderia escola, pel vostre treball, per la vostra voluntat i per la vostra constància, que en definitiva ens han permès tirar endavant un any més aquest projecte tan singular en el camp educatiu i esportiu i també, evidentment, i això no penso que no ho hem d'oblidar, en el de la projecció de la nostra ciutat. L'escuderia ha acabat tots els anys la prova i el 2011 i 2012 han fet podi. En aquesta cinquena edició només han participat dos centres d'FP, Salesians i Centre d'Estudis Tècnics Segle XX. L'Institut Santa Eulàlia no ha pres part en aquesta ocasió. I no deixem l'àmbit educatiu. El proper dimarts començaran les proves d'accés a la universitat, els coneguts com a exàmens de selectivitat. I a diferència dels últims 3 anys, els alumnes terrasencs no podran fer les proves a la nostra ciutat. A Terrassa no hi haurà cap tribunal i caldrà que els estudiants es desplacin a la Universitat Autònoma de Barcelona. Precisament i per tal d'evitar desplaçaments, des del 2010, els alumnes terrasencs s'examinaven al vapor universitari o bé al campus Vallparadís. L'any 2009 no va poder ser per coincidir amb els exàmens de la UNED. A tot Catalunya, l'any passat, el 95% dels estudiants va superar les proves de selectivitat. Doncs la comunitat educativa de Terrassa vol fer sentir la seva veu. I per aquest motiu s'han unit sota el nom d'Assemblea Groga. Des de les escoles Bressol fins a la universitat faran tot un seguit d'accions conjuntes. ...famílies, professorat i alumnat, ...la comunitat educativa de l'escola pública... ...des de l'Escola Bressol a la universitat, ...s'ha unit per fer sentir una única veu amb més força, ...és l'Assemblea Groga Terrassa, ...que es va constituir després de la vegada... ...al sector del passat 9 de maig. Han fet un parell de reunions i estan consensuant un manifest, ...i planificant accions conjuntes... ...per portar a terme a finals de curs. La darrera trobada va tenir com a escenari... ...l'escola Camp Molló, una de de les 5 que es tancarà el proper curs per decisió de la Generalitat. La presidenta de l'AMPA d'aquest centre, Patricia López, va explicar als assistents que el proper dijous Esquerra Republicana de Catalunya presentarà a la Comissió d'Ensenyament del Parlament una proposta de resolució sobre Can Montlló. Els republicans no han volgut acceptar les peticions de les cinc escoles catalanes constituïdes en plataforma i, en canvi, donen suport als centres per separat. La moció demanarà que es revisi la decisió de tancament si són necessàries més places en altres escoles de la zona 3. López es mostra escèptica i apunta que ja se assignat més places a l'escola Joan Marquès Casals, passant de dos a tres grups de P3 i que a la Roser Capdevila després de les preinscripcions, hi ha una dotzena de nens i nenes en llista d'espera. I els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa ha decidit ajornar la Fira d'Entitats per la Igualtat. El certamen s'havia de celebrar demà dissabte, però les previsions de pluges intenses han obligat a posposar-lo. Ara es buscarà una nova data per tal de celebrar la Fira. I com cada divendres, suprimar el temps pels esports. I ho fem, com sempre, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Avui em sembla que amb una miqueta de tot, no? Comencem amb l'última hora d'hoquei, okay, amb el combinat nacional masculí, que està aquí a Terrassa fent un estall de preparació. Sí. També tenim atletisme i fins i tot em sembla que ens parlaràs de la presentació d'un llibre. Sí, eh, d'un llibre pels que són amants d'anar en bicicleta i que els agrada també la natura i l'entorn natural. Però comencem parlant d'hoquei, okay de la selecció masculina, tot i que la femenina dilluns comença també la concentració de Terrassa per preparar aquesta World League. Però la selecció espanyola masculina podem dir que ha començat amb bona nota la preparació per aquesta tercera ronda de la Lliga Mundial. Aquest dijous a la tarda, el combinat de Salva Indurain s'ha imposat per 4-1 en l'amistós davant Nova Zelanda, que s'ha jugat a les instal·lacions del Polo. La connexió a Gadenca, entre els terrassencs Edi Tubau i en Roc Oliva, ha obert la llauna als 5 minuts. En el minut 11, Roger Pedrós, de Penal Corner, ha fet el 2 a 0, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Aquest és el gol del jugador del Polo. Un gol en pròpia porteria dels oceànics al primer minut del segon temps ha fet pujar el 3 a 0. I tres minuts més tard, el legreny Xavi Llonar ha sentenciat amb el quart gol. La diana de Nova Zelanda l'ha aconseguit Cory Bennett a cinc minuts pel final. Totes dues eleccions es tornaran a veure a les cares demà a partir de les 11 del matí al Club Agara. No deixem l'esport de l'estic perquè demà les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa seran l'escenari de la cinquena edició del torneig Hockey Solidari. Can Sala s'estava aquest matí per rebre les més de 1.000 persones que participaran en alguna de les activitats esportives que s'han organitzat per recaptar fons per a diferents projectes solidaris. Hoquei, okay, pàdel, tenis, una bicicletada, així com una cursa atlètica, són algunes disciplines que es podran veure en acció, a més d'altres activitats dirigides pels més petits. La cinquena edició del torneig està organitzat pels quatre clubs d'hoquei de la ciutat, Agarra Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22. Canviem radicalment d'esport. Diumenge es disputa el Bacete al Bacete el Campionat d'Espanya de mitja marató. La gran Jaume Leiva, actual campió de la distància, veu difícil en revalidar aquest títol. Javi Guerra i Ayat Landassem seran els seus màxims rivals. Defensa el títol, però és conscient que tornar-lo a revalidar és molt complicat. Jaume Alei va disputar aquest diumenge el campionat d'Espanya de mitja marató que es corre al Bafete. És l'últim repte per la Garenc abans d'agafar unes marxudes vacances, però sap que pujar a l'esglaó més alt del al podi serà difícil. Hi ha un cartell d'atletes nacionals de primer nivell, com Javi Guerra, Pablo Villalobos, Rafa Iglesias, i el gran favorit a la victòria, Ayam Lamdassem. Jo no recordo un campionat d'Espanya amb, amb tant nivell. El no? projectiu és sortir al davant i intentar donar-ho tot. Una mitja marató són 21 quilòmetres, pot passar de tot. Sí que és veritat que a Llanda s'ha d'estar un punt per sobre de, dels més. però mai se sap si estem lluitant i, i som un grupet d'atletes que, que podem fer a la guitxa també a Ayad o també principal favorit Javi Guerra pues a veure què passa. Uh, no, jo no descarto res. Tot i no arribar al 100% i corre a una altitud que no hi està acostumat, l'Eiva pronostica una cursa ràpida en un circuit dissenyat per fer un bon temps. El Terrasseng arriba amb la quarta millor marca personal entre tots els participants. Les darreres setmanes, l'aleta del Rennes Uol Tarragona ha hagut de passar un mal tràngol al veure's fora de la llista de seleccionats per anar al Mundial de Marató de Moscou. Albacete és l'hora de reivindicar-se? No, no he de demostrar a ningú res, m'ho he de demostrar a mi, que amb el treball que faig cada dia i amb la rutina diària, el que més ho deixem enrere, jo vull seguir, vull continuar, vull veure que, que estic en, a, en aquest nivell alt de, a nivell nacional i ja arribarà. Si vaig demostrant que estic en aquest nivell alt, Suposo que, que els campionats arribaran, que, que els seleccionadors ho tindran en compte. Després del campionat d'Espanya de mitja marató, l'EIBA vol desconnectar de l'aldatisme i provar altres disciplines, com el triatló, abans d'afrontar una temporada amb grans reptes, entre ells la BIA Sant Sebastià i l'Europeu de Zúric aquí Continuem parlant d'atletisme, però donar modalitat més extrema, el trail running. El centre excursionista de Terrassa ha creat un grup de curses de muntanya que s'entrena pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac. L'objectiu és competir a curt termini amb diferents proves del calendari català. Corre està de moda, sens dubte és un esport que no costa diners per qui vulgui posar-se en forma, però a poc a poc va agafant més adeptes la modalitat del trail running, és a dir, corre per la muntanya. El centre excursionista de Terrassa obre a les portes a aquesta especialitat. Des de fa un any ha creat un grup que s'entrena setmanalment pel parc natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac. Una de les vessants i sortides que volem donar és que la gent que vulgui córrer ho faci en nom del centre i sigui un, un grup consolidat però sense excloure les altres, les altres persones que no vulguin anar a córrer i, i, i simplement vulguin compartir l'activitat aquesta amb altra gent només pel fet de córrer. En Xavi Zapater és el responsable del grup. Aquest mata de parenc de 32 anys porta 18 corrent pel medi natural. Ha estat campió del món absolut de curses de muntanya amb la selecció catalana, on també formava part el corredor més mediàtic, Kilian Jornet. El Xavi creu que l'entorn natural aporta uns avantatges que no te'ls dona l'asfalt poc estressant, i vas una mica amb, convivència amb l'entorn, que, que la gràcia és estar a dintre d'aquest entorn, no? que, que una mica doncs, et transmet unes sensacions que són doncs, molt agradables. La temperatura sempre serà més còmoda aquí quan comença a fer calor, o inclús amb el fred abans a vegades t'abriga el, el bosc, que no pas doncs, per un carrer doncs, humit o un carrer doncs, que, que hi venta, o que l'asfalt doncs, no deixa de ser exigent i dur. No? Aquí et dona com una sensació de, de llibertat. No? A més de rebre assessorament durant els entrenaments, els practicants del grup assisteixen a xerrades sobre material i nutrició. La progressió que han experimentat algun d'ells és evident. Home, algunes de les coses que no, potser no feia massa bé era el tema d'alimentació, doncs, també l'afrontar a eh, parts més, més, més tècniques. És totalment recomanable perquè qualsevol persona que estigui més o menys en forma pot millorar molt. El grup del centre excursionista de Terrassa és molt heterogeni i de totes les edats, però amb un denominador comú, l'estima per la natura. I no deixem el centre excursionista de Terrassa, perquè a la seu de l'entitat s'ha presentat aquest dijous al vespre el llibre Cicloturisme per Catalunya, 50 itineraris amb bicicleta de carretera. La publicació, obra del sabadellent Carles Sanz i editada per Cusetània, descobreix tot un seguit de paisatges per diferents punts del territori català. Això sí, a cop de pedal i per una àmplia xarxa de carreteres secundàries i amb itineraris assequibles. Els 50 itineraris que presenta el llibre, alguns dels quals es van poder veure a la projecció que es va passar ahir, són d'una distància aproximada de 65 quilòmetres i presenten una dificultat mitjana o baixa. doncs acabem amb aquestes imatges d'aquest llibre Òscar, una modalitat de muntanya, la bicicleta, en aquest cas per rutes secundàries, i si vols fer alguna cosa més extrema, el trail running, i si no, l'atletisme d'esfalda de tota la vida, el córrer... Una running. miqueta de tot, no? Una miqueta de... una miqueta de tot. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana, i ens retrobem dilluns. dilluns. molt bé. Que vagi bé. Adéu. Avui s'ha presentat el cartell de la Festa Major de Terrassa. L'obra fusiona la imatge d'alguns dels edificis més emblemàtics de la nostra ciutat, un cartell que marca el compte enrere cap a la festa gran de la ciutat. Aquest caleidoscòpic que fusiona les imatges de les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau, les voltes de la Masia Freixa i el Monument de la Dona, serà la imatge de la Festa Major de Terrassa 2013, que se celebrarà del 28 de juny al 3 de juliol. El cartell és obra d'Adrià Álvarez, estudiant de l'Escola Municipal d'Art, que explica que ha volgut fugir dels elements més tradicionals de la festa per basar-se en els conceptes de llum, foc i música i fusionar-los amb aquells de caire més terrassenc. Y bueno, una vez finalizado pues bueno, me di cuenta de que havia conseguido también com otros, otros conceptos que no, no los había tenido como base, que a lo mejor pues puede ser el, el optimismo, la diversión... Eh, Bueno, les ganes de passar bien. Des del 2003, l'Ajuntament encarrega el cartell de la Festa Major a l'Escola Municipal d'Art. El treball guanyador es tria entre el conjunt de propostes creatives presentades pels alumnes del cicle formatiu de grau superior de gràfica publicitària. És un repte també per, per vosaltres, els que, els que els futurs dissenyadors que esteu, que esteu estudiant a l'Escola d'Art doncs és, és un, un repte i un, i un treball afegit. I si el país ara té com a objectiu doncs, eh, fomentar el talent, mmm, nosaltres doncs, ho estem fent des de fa, des de fa molts anys i en aquest cas hi hem afegit nous ingredients per, per estimular-lo. A la roda de premsa de presentació del cartell també s'ha donat a conèixer qui serà el portador del penó. Aquest any se n'encarregarà l'agrupació sardanista CERT amb motiu del seu 50 aniversari. Per conèixer el programa d'actes de la festa encara caldrà esperar uns dies. La presentació pública es farà el proper dilluns 17 de juny. Més coses, la seu d'Ègara tindrà una nova guia integrada d'activitats. El document recollirà tant les iniciatives litúrgiques com les culturals. La intenció és promocionar el recinte i estimular també l'afluència de visitants. Les activitats previstes durant el segon semestre de l'any a la seu d'Ègara s'editaran en un únic programa que plegarà tant les iniciatives d'àmbit litúrgic de la parròquia de Sant Pere com les culturals organitzades per l'Ajuntament i amb el suport de diverses entitats de la ciutat. Així s'ha donat a conèixer la reunió de la Comissió de Seguiment de les Esglésies de Sant Pere, celebrada aquest dijous i que ha estat presidida per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'objectiu d'aquesta nova guia integrada d'activitats és tenir un nou element de difusió per promocionar el recinte, aprofundir en el seu coneixement i estimular l'afluència de visitants. D'altra banda, la reunió també s'ha informat que les obres de rehabilitació que s'estan fent a l'Església de Sant Pere progressen a bon ritme i segons el calendari previst. Responsables municipals i eclesiàstics han valorat satisfactòriament les diverses actuacions que s'estan duent a terme al recinte de la Seu d'Ègara i han resultat l'acord d'impulsar noves iniciatives per continuar dinamitzant el conjunt monumental. A més, s'han posat en comú els treballs de redacció de la candidatura de la Seu d'Ègara com a Patrimoni de la Humanitat i s'ha anunciat que es continuarà avançant per culminar el procés de presentació segons els requeriments establerts. No deixem encara la Seu d'Ègara. I és que aquest dijous s'ha presentat el diplomatari de Sant Pere d'Ègara i Santa Maria. Un treball d'investigació sobre la vida del segle XIII a Terrassa. L'obra treu a la llum més de 200 documents fins ara inèdits. Un exhaustiu treball d'investigació, documentació i d'arxiu permet presentar el diplomatari de Sant Pere d'Ègara i Santa Maria, 1203-1291. Un treball profund que porta valuoses novetats sobre la vida del segle XIII a Terrassa. Era un diplomatari complicat de fer perquè a partir del segle XIII augmenta molt la documentació, apareix el registre notarial i llavors les referències són molt més grans. Per tant, hi ha molta més feina a fer. Però, lògicament, tindrem un coneixement molt millor del que és el segle XIII, no només de les esglésies, sinó el segle XIII a Terrassa. Vilasen. Així a nivell de, de gran troballa, eh, el fet de documentar entre 1244 i 1249 un seguit de reformes, no descrites, però de força nivell i, i força llarga, són cinc anys, a l'església de Sant Pere. Fins ara s'havia dit que eh, gran part de l'església que actualment conservem era del segle XIII, però sense especificar. Ara sabem que el jovell Llombart i tot el seu equip de mestres d'obres, entre 1244 i el 49, van fer aquesta edificació. Tota aquesta documentació ajudarà eh, a sintetitzar aquest discurs que llavors es podrà transmetre a, a la gent en general que ho pugui entendre. El llibre, editat per la Fundació Noguera, ha estat elaborat pel mateix Joan Soler, Vicenç Ruiz, Alan Capellades i el director de l'arxiu, Pere Puig. A l'acte de presentació, celebrat aquest dijous a l'Església de Santa Maria, els companys de Puig li han fet un homenatge sorpresa per la seva professionalitat durant 40 anys a l'arxiu comarcal. En Pere Puig ha fet escola de raça, és un referent al país, a Catalunya, és un, quan es parla d'arxivers ell té, té, té un espai, eh, és un honor, com deia abans, un luxe, doncs, la s'ha de Terrassa doncs, ha pogut, ell mateix ha crescut a l'entorn de la ciutat, a l'entorn de l'arxiu. La publicació inclou 234 documents fins ara inèdits relatius a l'activitat jurídica, econòmica i social de les esglésies de Sant Pere durant gairebé tot el segle XIII. La majoria d'aquests documents es conserven a l'Arxiu Històric de Terrassa, però d'altres s'han trobat en arxius privats i en fons documentals d'altres municipis. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que poden seguir informats a internet a través del terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.